D'octubre, diumenge, els ciutadans d'aquest país teníem una nova cita a les urnes. Es tractava d'elegir els nostres representants al Parlament i al Senat. En aquesta ocasió i per primera vegada, l'Ajuntament de Barcelona, dins del Pla de Descentralització Ciutadana, va posar a l'abast dels ciutadans de cada districte una completa instal·lació de vídeo en la que a través d'una sèrie de terminals informàtics oferia des de les 8 del vespre i fins a les 3 de la matinada el seguiment de l'escrutini a diferents nivells. S'obtenien així mateix imatges de les cadenes de televisió, també per via teletext, via Ibertext i les dades del COM de l'Ajuntament de Barcelona. Aquestes dades s'oferien a nivell d'Espanya, per població, per districte i finalment per barri. Els percentatges de vot dels nostres districtes van ser els següents. Horta Guinardó, Partit dels Socialistes de Catalunya, 35,5%. Convergència i Unió, 26,8%. Partit Popular, 12,5%. CDS, 8,9%. Iniciativa per Catalunya, 5,5%. Esquerra Republicana de Catalunya, 2,5%. I a Sant Martí, PSC, 36,2%. Convergència i Unió, 26,2%. Partit Popular, 12%. CDS, 9,5%. Iniciativa per Catalunya 5,7 i Esquerra Republicana 2,8. Des del districte de Sant Martí ens informa puntualment el cap intersectorial, senyor Francesc Panella. Una, el videotext, per rebre informació general del que és Barcelona i resta d'Espanya, i l'altra, el que és la línia del COM, que és el centre de processament de datos de l'Ajuntament de Barcelona. És a dir, això s'ha connectat a les 9 de matí i per ambes línies ens anaven arribant dades de participació. Arribada a les 20 hores, el COM ens indica les dades de la ciutat de Barcelona a través dels seus 10 districtes, amb dades comparatius de les diferents eleccions municipals, autonòmiques, legislatives i europees, i el videotext ens arriba, amb la salvetat que arriba Barcelona, Catalunya i Espanya. Aquest procés està previst que duri fins a les 3 de la matinada i possiblement les dades més fiables es podran donar a partir de les 11:30 a 12 de la nit. Això ha sigut el procés iniciat als 10 districtes de l'Ajuntament de Barcelona i que, vull dir, d'alguna forma es descentralitza el que és la part d'anar estadística i ara el ciutadà gaudeix del districte amb la descentralització. És a dir, pot vindre al districte a rebre les dades de les eleccions.